Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa ha presentat avui la campanya de Nadal. Tot un conjunt d'iniciatives per tal d'animar els carrers durant aquestes festes. El tret de sortida serà el proper dissabte amb l'encesa de llums i també la inauguració del pessebre. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Marta Pessarrodona rep la medalla d'honor de la ciutat en reconeixement a la seva trajectòria cultural i pel seu compromís amb la igualtat i la literatura catalana. L'acte solemne s'ha fet al Saló de Plens Municipal. Sabadell acull la primera trobada d'ens locals i gestió de residus dins el Congrés Reinnova. Els professionals del món local debaten estratègies de gestió de residus i per reduir costos. L'Ajuntament, junt amb els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal, ha organitzat una jornada informativa contra la violència masclista, orientada al col·lectiu magrebí, sobretot entre els més joves. Jornada de contrastos al bàsquet agarenc, amb un balanç de 3 victòries i 3 derrotes a la Copa Catalunya i a la Primera Catalana. El natació va sumar el triomf a Mataró, tot i que Sant Pere i Esfèric van perdre els seus respectius partits. En la categoria femenina també veurem com la Joventut Esportiva Terrassa i el Club Natació Terrassa es van retrobar en la victòria després d'una ratxa molt negativa en les darreres jornades. Rugbi amb una nova exhibició dels Carboners enfront al Ripollès i Corval amb el derbi local entre el Vallparadís i el Sant Llorenç completen l'actualitat esportiva d'aquest dimecres. Aquest Nadal, diferents activitats comercials i també culturals ompliran els carrers de Terrassa. Avui s'ha presentat la campanya d'aquestes festes, un conjunt d'iniciatives que fan una aposta molt clara pel comerç de proximitat. Una campanya austera, solidària i que aposta pel comerç de proximitat. D'aquesta manera ha definit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, la campanya de Nadal d'aquest 2013, que comença oficialment dissabte amb l'encesa dels llums i la inauguració del pessebre. En la presentació davant la Torre del Palau, Ballart ha estat acompanyat per representants dels diferents eixos comercials de la ciutat. L'alcalde ha aprofitat per donar unes xifres econòmiques optimistes. Si l'any 2012 hi va haver 293 altes activitats econòmiques de la ciutat enfront 374 baixes, aquest 2013, i la dada és del dia 26 de novembre, tenim 270 altes i 233 baixes. Per tant, malgrat que sigui lleu, veiem doncs, que hi ha un petit canvi que penso que no ens ha de fer treure conclusions precipitades, evidentment, però sí que és una llum d'esperança, que és un bon senyal que ens indica doncs, que hi pot haver un canvi de tendència. Activitats comercials i culturals ompliran les festes amb l'objectiu d'atreure la gent al carrer i dinamitzar el comerç. No hi faltaran les més tradicionals, com les fires de Santa Llúcia i la d'hivern, la festa de la Llufa, l'arribada del Patge Xiu-Xiu i la cavalcada de Reis. D'altra banda, torna al Saló Juguem, rebatejat com a Juguem Més, i al Festival de Dames Màgiques, que es trasllada del mes de juny a principis de gener. Tampoc hi faltaran el teatre i la música amb el cicle Sons de Nadal i Nadal a la Seu. A més, cada eix comercial oferirà les seves pròpies promocions, tallers i activitats. Terrassa fa Nadal, no? Vendre la potencialitat global de la ciutat, de tot allò que ofereix la ciutat en dies tan assenyalats, perquè una cosa, diguem-ne, compensa l'altra. L'activitat comercial, amb la seva dinamització a l'entorn del comerç de proximitat i també doncs, aquella activitat cultural que acompanya i que fa atractiu doncs, passejar pels carrers de la ciutat, sortir a veure esdeveniments. Creu Roja organitza un any més la campanya de recollida de joguines i el Rebost seguirà recollint aliments per a les famílies més necessitades al carrer de Santa Maria Mazzarello. La campanya de Nadal té un cost de 3.300 euros. Més coses. Terrassa ha entregat la medalla d'honor de la ciutat a Marta Pessarrodona. Un reconeixement a la trajectòria i també al compromís social de la poeta terrassenca. L'acte solemne s'ha celebrat aquest dimarts al Saló de Plens de l'Ajuntament. Terrassa entrega la medalla d'honor de la ciutat a l'escriptora, poeta i intel·lectual Marta Pessarrodona, en reconeixement a la seva trajectòria cultural i pel seu compromís amb la igualtat, la literatura i la cultura catalanes.
L'acte solemne a la sala de plens també ha servit perquè després d'algun desencontre de fa temps la terrassenca es reconciliés amb la seva ciutat. Així ho ha tancat l'escriptora en resposta al president de l'Ateneu, Josep Coromines, que n'ha fet una glosa més personal. El recull més artístic i professional ha anat a càrrec d'Antònia Carrer, del Centre de Documentació Ramon Llull. Peça rodona ha tingut un sentit record per la seva família i per un dels seus referents, l'escriptora Paulina Pi de la Serra. I que per mi és una mentora, va ser molt important, és la que, sense pressió, segurament per la seva... només amb el tracte amb ella, tot i ser d'aquella generació perduda, que és la nascuda a l'any 41, em vaig proposar ser una escriptora catalana, que és el que intento ser ara mateix. L'alcalde de Terrassa ha destacat que amb aquests reconeixements la ciutat passa comptes amb els personatges destacats i pren d'exemple els seus valors i compromisos. No vol ser anomenada poetessa, sinó poeta, ni en masculí ni en femení, poeta i prou. I això és un detall significatiu, no és un detall gens anecdòtic, del compromís constant amb la lluita per la igualtat entre dones i homes, una lluita que a vegades depèn de petits detalls o no tan petits com pot ser el nom de les coses. Marta Pessarrodona destaca per la projecció de la cultura catalana, però també per la seva aportació a l'obra de Virginia Woolf i el grup de Bloomsbury. Creu de Sant Jordi, el 1997, també ha rebut el Premi Nacional de Literatura pels assajos La cultura catalana exiliada i l'exili violeta. Autora de retrats a Frederica Montseny, Maria Aurèlia Capmany o Montserrat Roig, també ha escrit reconeguts poemaris com Animals i plantes i poemes com Autorretrat de Terrassa, que s'ha llegit durant l'acte. L'Ajuntament ha editat un opuscle dins la col·lecció Homenatges. I marxem ara fins a Cerdanyola del Vallès. I és que aquests dies s'ha parlat i molt de la possibilitat de construir un macrocentre comercial en aquest municipi. L'Ajuntament ho ha negat i els comerciants s'oposen frontalment a aquest projecte. Els comerciants de Cerdanyola no volen ni sentir a parlar d'un possible macrocentre comercial al seu terme municipal. Aquesta setmana ha sortit en premsa que l'Institut Català del Sol ha iniciat els tràmits per construir 200.000 metres quadrats de botigues i oci en uns terrenys propers al Sincrotró Alba i en façana a l'autopista AP7 molt ben comunicats. És la zona coneguda com a centre direccional Parc de l'Alba. L'Ajuntament, copropietari dels terrenys, de seguida ho ha desmentit. Assegura que el pla director de la zona, aprovat inicialment al juliol, encara està en fase d'al·legacions i, per tant, pendent d'aprovació definitiva. El pla contempla 450.000 metres quadrats d'ús residencial, 1,5 milió de metres quadrats del Parc de la Ciència i 260.000 metres quadrats a superfície terciària, ja sigui comercial, oficines o hotels. En el seu comunicat, l'equip de govern de Cerdanyola assegura que no s'ha iniciat la comercialització de cap parcel·la del Parc de l'Alba. Les associacions de comerciants, ara agrupades en una de sola, també rebutgen aquesta possibilitat. Home, podria significar un greu perjudici pel comerç local de la ciutat, ja que el tenir un pol de referència allà d'un centre comercial, doncs crear un centre de comerç molt potent, no? I clar, deixar el centre, el nucli de la ciutat, aïllat comercialment i com a referència. Els comerciants de Cerdanyola tenen previst reunir-se aquesta setmana amb la Confederació de Comerç de Catalunya per tractar el tema. De fer-se realitat, el centre comercial seria el més gran de Catalunya i gairebé duplicaria el de la Maquinista de Barcelona. I Sabadell ha acollit la primera trobada d'ens locals i gestió de residus. Hi han participat persones i entitats d'arreu del país. L'objectiu principal ha estat debatre sobre com millorar la recollida i també la gestió dels residus en l'àmbit municipal. Un centenar de persones, regidors i tècnics d'ajuntaments, consorcis, diputacions i mancomunitats de tot l'estat espanyol es reuneixen aquest dimecres a Sabadell per parlar de com millorar la recollida i la gestió dels residus, augmentant l'eficàcia i reduint els costos ambientals i econòmics de tot el procés. És la primera trobada d'ens locals i gestió de residus, emmarcada dins el Congrés Internacional d'Innovació en la Gestió i Tractament dels Residus Municipals, Reinova, que se celebrarà dijous i divendres a la Fira Sabadell, organitzat pel Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Occidental i l'Agència de Residus de Catalunya. Es tracta de la primera jornada d'aquestes característiques que se celebra amb l'objectiu de posar en comú les estratègies i els models de gestió dins del món municipal per fer front als reptes de futur. Com desenvolupem les tecnologies de la informació envers la recollida i la gestió dels residus,
com afrontem els nous reptes que es planteja les noves legislacions com la europea o la reforma de les administracions locals, que també ens afectarà com a ajuntaments, fer força com a ajuntaments, com a col·lectiu municipalista, envers a tots aquests reptes que tenim per davant. Entre els inscrits a la trobada figuren representants polítics i tècnics de les quatre demarcacions catalanes i també de València, Madrid, Granada, Badajoz o el País Basc. Al llarg de tot el dia es realitzaran tallers pràctics i es demana la participació activa dels assistents. CIRSA continua amb els seus bons resultats econòmics. A 30 de setembre d'aquest any, la companyia terrassenca havia aconseguit un benefici operatiu de 252 milions d'euros. La xifra representa un increment del 5% respecte al mateix període de l'any passat. La multinacional del joc i l'oci, la terrassenca CIRSA, ha guanyat 252,3 milions d'euros, un 5,1% més que el 2012 en els primers 9 mesos de l'any. En aquests comptes no hi ha un pagament extraordinari de 36 milions d'euros segons una demanda italiana del 2007. Els ingressos per explotació se situen ara en més de 1.176 milions d'euros, una xifra similar a l'any anterior. Segons l'empresa, la companyia continua prioritzant l'eficiència i la productivitat junt amb programes i mesures de contenció de despesa, la qual cosa ha permès al grup un creixement sostingut i equilibrat i complir així els seus compromisos amb els mercats. Dins un context de debilitat econòmica generalitzada, CIRSA ha crescut en la divisió de casinos a Llatinoamèrica amb la incorporació de noves màquines per tota la zona, l'ampliació de la divisió sales a Panamà i el desplegament d'un sistema de pagament amb tiquets a Colòmbia. A Espanya, la bona temporada turística ha permès la millora general dels resultats. Aquí ha ampliat l'oferta en 4.500 màquines per arribar a les 25.300 actuals. La divisió de fabricació i venda de màquines Unidesa manté un sòlid 55% de quota de mercat. Per tot això, CIRSA confia arribar als objectius de negoci per aquest any, que atribueix a la seva política econòmica d'empresa. I avui hem de tornar a parlar del conflicte laboral a Panrico. Els treballadors de la planta de Santa Perpètua no accepten l'acord signat entre la direcció i la UGT a Madrid. Per això han decidit continuar la vaga a la planta vallesana. Els treballadors de la planta de Panrico a Santa Perpètua mantenen la vaga. Així ho han decidit per unanimitat aquest dimarts al vespre durant una assemblea celebrada al Centre Cívic de la Florida. Decideixen, doncs, impugnar l'acord assolit per la direcció de Panrico i els representants sindicals respecte a l'ERO de l'empresa, que preveu l'acomiadament de 745 treballadors i una rebaixa salarial de fins al 18% per a la resta de la plantilla. Sí, estamos superconvencidos. Sí, la empresa lo niega, lógicamente, no puede reconocerlo porque eso sería atentar contra el derecho de huelga. Pero sí, ciertamente nos ha castigado por estar de huelga, por defender nuestros derechos. Els treballadors de la fàbrica de Santa Perpètua votaven no als acomiadaments durant l'últim referèndum celebrat entre els empleats el passat dissabte. Una votació que no es va considerar vinculant per part de Panrico, que va fer cas omís i que ha aprovat aquest acord de forma definitiva, sense que es pugui tornar a sotmetre a votació per part de la plantilla. Els treballadors de Santa Perpètua estudien ara quins passos seguir. Esta huelga estamos hablando con los asesores jurídicos del Sindicato de Comisiones Obreras para que nos digan si realmente estamos en una huelga ilegal o legal y en función de eso cambiar o no cambiar la estrategia de la huelga. En cas de ser una vaga il·legal, els treballadors tornarien als seus llocs de treball durant 5 dies i tornarien a convocar l'aturada indefinida. Del total d'acomiadaments que preveu l'ERO, 154 serien a Santa Perpètua, 30 deixarien de treballar abans que acabi el 2013, la resta al llarg del 2014. Més coses, acabar amb la violència contra les dones. Aquest és l'objectiu de la campanya conjunta de l'Ajuntament de Terrassa, els Mossos d'Esquadra i també la Policia Municipal. Una iniciativa que aquest dimarts s'ha fet arribar a la comunitat musulmana. Dins la campanya contra la violència masclista, l'Ajuntament de Terrassa, juntament amb els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal, ha organitzat una jornada informativa al Centre Cívic President Macià, orientada al col·lectiu magrebí. A la xerrada hi han assistit representants de la comunitat musulmana de Terrassa. El seu president, Mustafa Ben Massi, ha volgut deixar clar que l'islam condemna qualsevol maltractament físic i psíquic a la dona i que cal lluitar contra els prejudicis i els estereotips.
Des del grup d'atenció a la víctima dels Mossos consideren que les persones immigrants necessiten un apropament de les eines d'ajut que ofereix l'administració. El col·lectiu magrebí, doncs, potser per la seva, doncs, problemes d'idioma, problemes d'haver vingut de fora aquí a la nostra ciutat, doncs necessiten, doncs, que nosaltres ens apropem una mica més amb ells, no? I a partir d'aquí, doncs, veure si d'aquesta forma, doncs, disminuïm la possibilitat de que pateixin la violència masclista. Una persona d'autòctona, doncs, potser tindrà més familiars, tindrà més amics, tindrà altres elements que els li facilitaran el poder posar en coneixement de les autoritats o dels serveis socials la seva situació de risc, no? En canvi, el col·lectiu magrebí, per la seva situació personal, doncs, és possible que aquest recurs de social no el tingui, no? A Terrassa, el darrer any, hi ha hagut 529 denúncies per violència de gènere, el que significa un descens del 28%. Tot i així, les denúncies mai representen la totalitat del problema, ja que molts casos no acaben a comissaria. Perdre la por a denunciar i saber on anar és l'objectiu de jornades com aquesta. Doncs també Dones amb Iniciativa ha organitzat un acte sobre aquesta temàtica. Una xerrada col·loqui amb el títol La violència sexual, un factor de risc invisible per a la salut de les dones. Una iniciativa marcada dins les jornades contra la violència masclista que s'han fet al voltant del 25 de novembre. A la xerrada han intervingut la doctora Lluïsa García Esteve, del Servei de Psiquiatria de l'Hospital Clínic, també Helena Dinarès, de Dones amb Iniciativa, i Cristina Bigordà, presidenta d'aquesta mateixa entitat. D'alguns ajuntaments i ens del risc social si abaixem la guàrdia i a la pròpia sexualitat. L'agressió sexual és un delicte, és un delicte... I com cada dia, temps ara per abordar la informació esportiva, tot un bloc de notícies que, com és habitual, ens acosta el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que amb corfbol, amb rugbi, però és dimecres i toca bàsquet, també. Sí, toca parlar de bàsquet, repassant una miqueta com ha estat el cap de setmana. Hi ha hagut una miqueta de balança 50-50, perquè hi ha hagut 3 victòries i 3 derrotes dels equips terrassencs. Anem a repassar ara com han estat tant la categoria masculina com la femenina, com dèiem. Repassem el món de la cistella i ho fem amb la Copa Catalunya masculina. Club Natació Terrassa i Sant Pere van viure un partit amb un desenllaç ben diferent. Els de Vicente Gómez van guanyar en els darrers segons a Mataró, mentre que els del Casal van perdre en la darrera jugada contra el grup Barna. El Club Natació Terrassa ha sumat la tercera victòria consecutiva a la Copa Catalunya masculina de bàsquet. I el que és més important, les dues últimes han estat fora de casa. Diumenge, el conjunt de Vicente Gómez es va imposar a la pista del Platges de Mataró per 61-64. Un triomf que permet als agarencs pujar fins la novena posició al grup primer, però amb les mateixes 6 victòries i 5 derrotes que el cinquè, el Vic. Un parcial de sortida de 12-0 del Mataró no va posar nerviós als jugadors de la natació, que van reaccionar bé gràcies al seu treball en defensa i al seu encert en atac. Al descans, els agarencs ja guanyaven de 10 punts, 32-42, però els locals van donar emoció fins al final. Amb empat a 61 al marcador, un triple de Ricard Sociats, autor de 17 punts en aquest partit, va acabar donant la victòria en natació. Qui va veure com s'escapaven els 2 punts és el Sant Pere Solmania. Si la jornada anterior els de Xavi Camacho van guanyar in extremis a la pista del Reus, aquest cop el grup Barna es va endur el triomf del Casal per un ajustat 70-71. Partit equilibrat, amb alternatives en el marcador per a un i altre equip, però que es va acabar decidint en els últims segons. Amb empat a 69, Marc Cese, autor de 21 punts, va transformar un tir per als barcelonins que acabaria sent decisiu. I és que amb 7 segons per finalitzar, Albert Lindez va agafar la responsabilitat per forçar la pròrroga, però va acabar perdent la pilota. El Sant Pere és 11è al grup segon de la Copa Catalunya, mentre que l'Esfèric, que va caure per 76-57 amb el Ramon Llull, continua tancant la classificació. I en categoria femenina només la GetB no va poder completar el ple de victòries dels equips terrassencs. El seu primer equip sí que va sumar el triomf després de 8 derrotes consecutives davant la visita del Lleida. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa va superar el Cedis B.
La Joventut Esportiva Terrassa va sumar diumenge la segona victòria de la temporada després d'haver encadenat 8 derrotes consecutives. El conjunt de Pere Sancerni va superar per 59-47 el Club Bàsquet Lleida, un triomf però que manté les agarenques en l'últim lloc de la classificació al grup segon de la Copa Catalunya. Després d'un primer quart molt igualat, les visitants van estar més encertades en atac en el segon període, marxant al descans amb 23-29 al seu favor. Va ser a la represa quan la JET va reaccionar, sobretot gràcies a una defensa molt sòlida que va frenar en sec l'atac del Lleida. A la primera catalana femenina, victòria també per al Club Natació Terrassa, que va derrotar 64-43 al Cedis B. Partit molt seriós en defensa del conjunt que dirigeix Joan Francesc Flumesta, que va decidir el partit en la segona meitat. Amb 27-25 al descans, un parcial de 17-5 a la represa va ser decisiu per sumar el quart triomf de la temporada. El Natació és 13è a la classificació, a dues victòries de sortir de la promoció de descens. Per la seva banda, la JetB continua ocupant la penúltima posició en perdre 67-61 a la pista del TGN Bàsquet. 8-81. Aquest va ser el marcador que varen assolir els carboners en el seu darrer partit. El conjunt agarenc va ser molt superior al Ripollès i continua encapçalant la classificació al seu grup de la tercera catalana. El club de rugbi Carboners de Terrassa continua ferm al capdavant de la classificació al grup nord de la tercera catalana. El conjunt que dirigeix David Jiménez no va tenir pietat del Ripollès, equip de recent creació, a qui va derrotar per un contundent 8-81. El partit es va disputar a Vic, ja que el conjunt de la ciutat de Ripoll no disposa de camp al seu municipi. Fluixa primera meitat dels agarencs, tot i que al descans van poder marxar amb un clar avantatge de 8-20. Els assajos aconseguits per Alfons Ubach i David Cabrera, sumats als xuts de transformació de Manuel Cano, van permetre als carboners marxar en el marcador. Els locals, però, van retallar distàncies al final del primer temps. A la segona part, els terrassencs van ser molt superiors i en cap moment van donar opcions al seu rival a que pogués escurçar les diferències. Parcial de 0-61 definitiu. Els carboners, amb 5 victòries en 5 partits, són líders en solitari. Diumenge visiten el quart classificat, el Mataró, escenari aquest on els agarencs mai han pogut sumar la victòria. Més coses, parlem de la Lliga Nacional de Corfbol i parlem de l'assessoria Vallpadís que es va emportar al derbi local contra el Sant Llorenç, disputat el passat diumenge i que va acabar amb un tanteig d'11-29. El conjunt que dirigeix Miguel Ángel Tobaruela, que actuava com a visitant en aquest partit, va demostrar des d'un principi perquè és el líder sòlid de la Lliga. Un parcial de sortida 2-8 en els primers 12 minuts, amb cistelles de 5 jugadors i jugadores diferents, va deixar encarregat el partit. Al descans, el Vallparadís ja guanyava per 5-17, una diferència que encara va augmentar més en la segona meitat. Laia Rosa, amb 8 punts, va ser la màxima encistelladora del partit. El seu equip continua primer, mentre que el Sant Llorenç ocupa l'última posició. I acabarem amb un apunt d'hoquei herba perquè la selecció espanyola masculina sub-21 ha guanyat avui el segon amistós davant Escòcia per 4-1, un partit disputat també a Madrid i que serveix de preparació pel Mundial Júnior. Un partit, com diem, 4-1, Òscar, amb gols 3, hat-trick de Ricardo Santana i un altre gol de Pedro López Alonso. Recordem que hi ha 6 jugadors agarencs en aquesta llista que aniran al Mundial de Nova Delhi. I que van començar la preparació aquí a Terrassa abans de marxar a Madrid. A Madrid, i déu-n'hi-do amb la trajectòria dels carboners, eh? Sí, sí, molt bé, molt bé. L'any que va segona. L'any passat les notícies tenen les victòries i aquest any, de moment, la notícia és que no hi ha cap derrota. Sí, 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 l'any passat era tot derrotes i aquest any estem parlant d'unes molt bones victòries. Anem a veure si l'any que va els trobem a segona catalana. Molt bé, Joan, moltíssimes gràcies. Bona nit i fins demà. Vinga, fins demà, adéu. Nosaltres els parlem ara de la figura de Joan Serra. Aquest vitraller de Sabadell ha rebut un dels diplomes de mestre artesà d'aquest any. Avui els convidem a conèixer una mica més la feina d'aquest autèntic mag del vitrall. És un treball realment molt alquímic, d'una gran màgia amb la llum, amb tot el treball del vidre, amb el plom bàsic. És l'únic material que permet que una peça pugui aguantar 300 anys allà on està. El ferro no aguantaria, es fondria tot. L'òxid se'l menjaria, en canvi el plom
que és molt dúctil, que permet ser soldat a baixa temperatura, etc., i en canvi permet fer aquest gran invent occidental, que és el vitrall que coneixem. Així és com defineix la seva professió el sabadellenc Joan Serra, vitraller de Sabadell, a qui la Generalitat ha reconegut aquest any el seu domini de l'ofici, el mestratge i la seva extensa tasca divulgativa. Ha dedicat 3 dècades de la seva vida treballant aquest taller del centre de la ciutat, probablement un dels pocs que queden a la comarca. La casualitat va voler que els vitralls es convertissin en la seva feina, però també en la seva devoció. Precisament també vaig estudiar a Terrassa uns anys, enginyeria tècnica, i vaig veure que els estudis no eren el meu. Fent un viatge per Algèria, Marroc, i això vaig conèixer molt de prop el món de l'artesania i vaig dir això és el que m'interessa. Així és com Joan Serra va descartar altres artesanies, com el treball del cuir i de la ceràmica, i va decidir començar a formar-se, una activitat que no ha abandonat mai durant la seva extensa carrera i que ha compatibilitzat amb la difusió de l'ofici, la participació en conferències, l'organització de cursos i visites guiades al seu propi taller. Vaig ser autodidacta, després vaig poder anar a la Massana, vaig tindre la sort d'estar com a mestre, vaig tindre Antoni Gómez Solagran, que era un molt bon mestre vitraller, I després vas d'anar treballant per aquí i per allà i anar fent un aprenentatge que és evolutiu. Sempre estàs aprenent en un ofici. Ha donat al seu taller familiar un enfoc bàsicament adreçat a particulars, que li permet atendre demandes tant modernes com clàssiques, així com restauracions. Hi ha una suma de coses que fan que aquell vitrall sigui acertat pel lloc on ha d'anar, no? I aquesta és la nostra feina. Vull dir, no és tant fer un vitrall d'autor, Nosaltres diem que abans d'artistes som artesans, no? Nosaltres hem de fer la peça que s'adequi molt correctament en el lloc on ha d'anar, ja dic, sobretot pels gustos del client, que és el que l'ha de disfrutar. La demanda de vitralls hi és, però reconeix que aquest art no viu el seu millor moment. Per això espera que arquitectes i decoradors puguin donar aviat un nou impuls a aquestes composicions de llum i color. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.